L'Àrea de Desenvolupament Innovador de l'Ajuntament de València, a través de València Activa i Bit Emprèn, ha celebrat la segona edició Startup Market, un esdeveniment que ha reunit 50 startups valencianes mostrant en la plaça de l'Ajuntament els seus productes i serveis, acostant així a la ciutadania la innovació i la tecnologia desenvolupades a València. Yo creo que València, hoy por hoy, es una ciudad que puede ser referente en el mundo como una ciudad tecnológica y de innovación. En la plaza del Ayuntamiento, que es el centro neurálgico de la ciudad, los valencianos y las valencianas descubriesen el talento que hay en esta ciudad y la capacidad que tienen nuestros ciudadanos y nuestras ciudadanas de emprender y de tener un modelo económico solvente y sostenible en el tiempo. Milers de valencians i valencianes s'aproparen a la plaça de l'Ajuntament per a conèixer les innovacions desenvolupades tant en sectors altament tecnològics com en productes d'ús quotidià. La zona gaming dinamitzada per Encom, empresa organitzadora del DreamHack, va ser un dels espais més concorreguts, on ells i les assistents van gaudir de les últimes novetats del sector del gaming i els esports. Exhibicions de tecnologia, xerrades, restauració, activitats infantils van completar l'oferta d'aquest màrquet que s'ha consolidat com un dels més importants del sector.